A vegades, és necessari i forçós. Per un home, mori per un poble. Però mai no ha de morir tot un poble per un home sol. Recorda sempre això, se farà. Fes que siguin segurs els ponts del diàleg i mira de comprendre i estimar les raons i les parles diverses dels teus fills. Que la pluja caigui a poc, en els sembrats, i l'aire passi com una estesa mà, suau i molt benigne damunt els amples camps. Que Sefarat visqui eternament en l'ordre i en la pau i en el treball, en la difícil i merescuda llibertat. Salvador Espriu, La pell de blau, 1960. Just ahir, el 22 de febrer de 2025 va fer 40 anys que Salvador Espriu ens va deixar. Avui recordem a Llorenç Soldevila Balart per la seva trajectòria de més de 40 anys en el nostre poble, donant entitat i desenvolupament cultural i literari a Argentona. Només puc dir gràcies, Llorenç Soldevila i Balart. Bon dia, alcaldessa, regidors, Àngels, Roger, familiars, membres del Centre d'Estudis Argentonins, amics. Ens tornem a trobar segurament ja per tancar els actes d'homenatge a Llorenç Soldevila que hem fet enguany aquí a la vila. L'exposició es va tancar la setmana passada, el diumenge, i ara començarà a itinerar per universitats i biblioteques d'arreu del país. Sobretot pels llocs on en Llorenç hi tenia més vinculació, com ara Monistrol, Terrassa, Mataró i molts altres indrets, Tarragona, València, el País Valencià, etc. Avui volíem fer una mena d'homenatge una mica més acadèmic que els que hem fet fins ara. Diguem acadèmic, tot i que estem entre família. En Roger ja ens ha posat una música inicial d'entrada, després podrem veure un audiovisual de fotografies de Llorenç i tancarem amb una altra música per passar fora, que farem un petit piscolabis. Si us sembla, jo directament us presento els tres membres de la taula rodona. D'esquerra vostra per vosaltres, Manel Llanes, filòleg i professor mèrit de la Universitat de Vic. Es va doctorar en una tesi sobre Agustí Calvet, Gaziel, i ha publicat, sol en col·laboració, una vintena de llibres, majoritàriament sobre història de la literatura i de la traducció contemporànies. És autor també d'una història de l'edició a Catalunya, del segle XV al XXI, en 7 volums. El seu darrer llibre, Àlbum Joaquim Moles, publicat el 2022, el va escriure conjuntament amb Llorenç Soldevila. Roser Trilla i Brujà, llicenciada en Filologia Catalana, professora durant 36 anys a l'Institut Alexandre Satorres de Mataró, 20 dels quals treballant al mateix departament amb Llorenç. Autora de diverses generacions de llibres de text d'enciclopèdia catalana, juntament amb en Llorenç, en Josep Camps, la Núria Cot, l'Àngel Jovany i l'Ima Ferrer. Membre del jurat del Premi Helena Jovany, on va coincidir amb en Llorenç durant 14 anys. En Llorenç li dirigia una tesi doctoral sobre Jo confesso, de Jaume Cabré. Pere Quer Aiguadell, Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, doctor en Filologia Catalana. Desenvolupa l'activitat docent i investigadora al Departament de Filologia i Didàctica de la Llengua i la Literatura de la UBIC i el grup de recerca en Lingüística Aplicada, Didàctica i Literatura, glosa. Ha fet recerca en diferents camps, des de la historiografia medieval, la transmissió textual i la traducció, fins a les aplicacions didàctiques del patrimoni literari, àrea a la qual es dedica principalment en aquests moments. També s'ha ocupat de la recepció de les literatures estrangeres a Catalunya,
de la història de l'edició i de les transferències culturals. Autor de més de 25 publicacions entre articles, llibres i capítols de llibre. Ha compaginat la seva activitat de recerca amb la de gestió acadèmica, àmbit en el qual ha estat, entre d'altres, director de departament i vicerector en diferents períodes. Dir-vos també que, com sabeu, la majoria tenim publicats 11 dels 12 volums, ens falta el de les franges i l'Alguer. Està molt avançat. Espero que en breu puguem dir que ja podem pensar en editar-ho. Segurament, els que estem acabant d'estudiar, es farà una fórmula com la que vam fer dels universos literaris, que és un Verkami, perquè a les franges costa bastant de trobar finançament. I res, quan tinguem més informació ja us la passarem perquè entre tots puguem fer possible. També dir-vos que tenim en Roger muntat una parada de llibres, precisament la finalitat de vendre aquests llibres és per anar a buscar finançament. I si voleu, i ara una mica es compro cap a casa, tindreu butlletes de soci del centre d'estudis perquè també sempre va bé ampliar el que és el grup social. Sense més dilació, passo la paraula a algú de la taula rodona perquè inici. Gràcies. Bon dia a tothom. Fa molt goig aquesta sala i estic molt content de ser aquí. A mi em toca parlar de la meva relació personal amb en Llorenç, el que podríem dir la vessant més amical de tots dos. Jo tinc molt present, i en ell li deia sovint, la primera vegada que el vaig conèixer, que va ser, i ho explicaré perquè és tot una anècdota que explica una mica l'ambient del moment, de l'època. Això era l'octubre del 1970 i me'n recordo tant perquè aleshores la Facultat de Lletres de la Universitat Autònoma estava situada al monestir de Sant Cugat del Vallès i es va escaure que en un banc dels que hi havia al claustre del monestir vam seure tots dos un al costat de l'altre i jo remenava el que aleshores se'n deien octavetes d'aquelles clandestines que repartien els partits i els sindicats, tot imprès, no cal dir-ho, ciclostiu, d'una manera molt precària. Jo m'estava llegint aquella butlleta que repartien cada dia per tots els centres universitaris, me l'estava mirant i veig que el paio que tenia al costat, el paio barbut i amb la cara ferrenya, s'ho mira i em diu: a nosaltres això ens surt més bé. Jo vaig pensar, aquest deu ser un maoista o un activista marxista d'aquests també associat a algun d'aquests grups que reparteixen les octavetes i es referia, però no m'ho va dir fins més endavant, es referia a una circular que publicaven a Monistrol que es deia Art i Esplai, que també s'imprimia en ciclostiu i amb molta més qualitat, val a dir-ho, que no pas aquell que m'havia caigut a les mans. Érem, tant ell com jo, de la tercera promoció de la Universitat Autònoma. I a partir d'aquell moment vam començar un contacte que ja no es va interrompre mai. Aquest contacte tenia lloc, per exemple, a Barcelona, i aleshores vivia en un pis d'estudiants, o sovint també a Monistrol. A Monistrol és on jo vaig entrar en contacte amb la seva família, és on vaig conèixer l'Àngels per primera vegada també, i a Monistrol ja funcionava l'agrupació Art i Esplai, amb aquella circular que m'havia dit ell que efectivament sortia molt més ben impresa i en la qual de seguida ja em va fer col·laborar. Jo en aquestes, hi deu haver encara alguna col·lecció, oi que sí, hi ha col·leccions a la circular aquesta. No tinc pas cap gust ni ganes de veure què hi vaig escriure, perquè potser cada dia es farà ahir, però hi vaig col·laborar sovint, de vegades sol, fent, jo recordo que fins i tot vaig fer crítica teatral, que Déu m'ho haurà perdonat segurament, perquè és una persona molt misericordiosa. Però vam fer una entrevista al Baltasar Porcel, vam fer una entrevista al Raimon. És a dir,
Jo diguéssim que em vaig començar a obrir camí en la lletra impresa gràcies a Àrries Pla i gràcies a Llorenç. Per tant, vam tenir durant la carrera una relació continuada. I a més, quan vam acabar la carrera, que això era l'any 75, aleshores ell se'n va anar a la Mili i em va passar la feina docent que aleshores, una de les feines docents que aleshores exercia, que era una acadèmia de Terrassa, una acadèmia que es deia Serra d'Or, i que després, vista l'experiència primer meva i després d'ell, a l'hora de cobrar, estic convençut que era un nom fictici per Sierra Morena. Jo tinc una colla de cartes seves, la primera de les quals és de l'estiu de l'any 72. I el gruix de les cartes van del 76 al 79, perquè va ser quan ell i jo vam viure molt lluny un de l'altre. Ell va viure, més petit, però aquella estada a Madrid fent la Mili, on per cert va fer classes al Cercle Català de Madrid, classes de llengua i de literatura, tinc entès, i realment m'ho explicava. I després va fer classes també de llengua catalana a directius del Banc de Sabadell de Madrid. Doncs bé, aleshores jo vaig passar un any als Estats Units i després un altre any, una vegada aprovades unes oposicions que vaig fer en un institut de la província d'Almeria. I aleshores vol dir que naturalment ens havíem de comunicar, les comunicacions telefòniques aleshores eren molt precàries i ens comunicàvem sobretot per correu postal. A partir de 1979, quan jo ja retorno d'Almeria i ell ja feia temps que havia acabat la Mili, és quan comencem a col·laborar amb Edicions 62 per fer material, llibres de text i materials escolars. Va ser uns anys, vam començar a treballar al 79 i devíem acabar als 80 i tants, que vam fer llibres de text de literatura, de llengua, col·leccions de llibres, vam dirigir altres col·leccions i aleshores ja eren, en fi, a banda d'ell i de mi, hi havia també, sabeu, Glòria Casals i Ramon Pinyol. En un moment determinat la Glòria Casals ho va deixar córrer i va entrar a la Núria Cos i aleshores va ser una colla d'anys d'una relació intensíssima motivada per aquesta voluntat de fer aquest material didàctic que Edicions 62 va voler acollir. Jo recordo també d'aquests anys, finals dels 70s i primers dels 80s, moltes visites a escriptors, la immensa majoria a iniciativa de Llorenç. Vam anar a veure en Foix, vam anar a veure Escriu, en parlàvem. Però vam anar a veure també una colla d'escriptors que havien viscut a l'exili i la majoria molts anys. Vam anar a veure, no cal dir-ho, Agustí Bartra i Anna Murià, que a Terrassa va ser una de les relacions intenses, relacions literàries intenses que va tenir Llorenç. Vam anar a veure en Pere Caldés, a veure si me'n descuido algú. Josep Pla. Sí, Josep Pla, sí, Josep Pla també el vam anar a veure, efectivament. El Tisner, vam anar a veure. Vam anar a veure el Ria Lloca, que si no recordo malament a Pineda. I em vam anar a veure una colla. I jo d'això tinc uns records extraordinaris. Bé, també tinc uns records molt intensos d'algunes sortides que em va convidar a fer a costat seu, preparatòries itineraris, és a dir, embrions de la geografia que ha acabat sent. Recordo, per cert, una visita d'un dia a la Catalunya del Nord
sobretot buscant el rastre de Josep Sebastià Pons a Illa del Riberal, que va ser una cosa formidable. Per l'actitud d'ell, sobretot, aquesta actitud desinhibida i sense cap mena de complex en un territori on ja sabeu que l'ús de la llengua, l'ús públic de la llengua està molt restringit. Jo això tinc un record, va entrar en una farmàcia a demanar no sé el nom de quin carrer i amb aquella veu de troc que el Nostre Senyor li havia donat. Escolteu, sabeu pas on és el carrer damunt? Estem buscant el no sé què i els farmacèutics anaven de corcoll. En fi, jo d'això ho tinc també molt present. Un cop instal·lat a Argentona amb la família, aleshores l'amistat es va ampliar a les famílies respectives. Jo primer tenia una segona residència a la Roca del Vallès, després a Caldetes, on encara continuem, i aleshores els desplaçaments entre una localitat o l'altra eren constants. Per tant, també tinc d'aquesta època moltes trobades personals amb la família entremig per fer alguna celebració o simplement qualsevol motiu. I bé, després de tota aquesta trajectòria, com dic, arrenca de 1970, el cas és que no vam coincidir a cap centre docent fent classes fins que ell va arribar a la Universitat de Vic, on jo hi era. I a la Universitat de Vic hi vam estar treballant conjuntament fins a les jubilacions respectives. I per tant, d'això a més ja en parlarà el Pere Kirch, i per tant jo els meus records, les meves reflexions, els meus comentaris de moment els deixo aquí. Gràcies. Jo, com que sóc incapaç de fer un discurs tan anec com el d'en Manel, llegiré, el faré una mica més avorrit, espero que no sigui excessivament avorrit. Començo. Maya Angelou, poeta, novel·lista, activista pels drets civils, actriu, cantant, professora de literatura i estudis americans, diuen que va dir: les persones no recordaran el que vas dir o el que vas fer, però mai oblidaran com els vas fer sentir. Aquesta frase la reprendré més endavant. Vaig conèixer Llorenç quan va venir a viure a Argentona, aquesta vila que ara el fa fill adoptiu. L'Àngels i ell van decidir fer d'Argentona la seva llar. Em consta la il·lusió que li feia a casa seva, una casa que anaven construint literalment de mica en mica. Els 4 pins que regava quan pensava que caldria que en sortissin totes. El fabulós estudi, la ingent biblioteca, com estimava Argentona. En l'assaig titulat Les incerteses, Jaume Cabré escriu això: hi ha una urbanització a Argentona, els carrers de la qual tots estan batejats amb nom d'escriptors. El responsable d'això, el tenaç estudiós Llorenç Soldevila, va escarrassar-se perquè fos així. Fa goig passar de Rodoreda a Pla i girar per Espriu per anar a topar amb Verdaguer. Quan arribi a Verdaguer, la tercera casa no té pèrdua, sí, és abans d'arribar a Miquel Llor. En Llorenç va posar Argentona en el corpus literari. Felicito l'Ajuntament per haver-lo fet fill adoptiu. Sincerament, em sembla que s'ho havia guanyat. En Llorenç, sense oblidar mai les seves arrels monistrolenques, diria que es va sentir fill d'Argentona, on va viure la major part de la seva vida i on va morir. Però malgrat viure a Argentona, va venir a treballar a Mataró. Un altre potser hauria considerat que no calia arrelar-se pas a Mataró, que es tractava d'anar a l'institut, fer les hores tan dignament com es pugui, això sí, i tornar a casa. D'Argentona a Mataró i de Mataró a Argentona. Però no, en Llorenç no va fer només això. A l'Institut Alexandre Satorres va fer tots els papers de l'ELCA. Sempre va ser cap de departament, però va arribar a ser fins i tot director. Un moment en què el director de llavors va passar impensadament a ser inspector, Llorenç era el vicedirector, doncs va haver de fer director. 3 mesos, a la que hi va haver eleccions, i ell va plegar perquè no tocava. M'agrada destacar, perquè això de vegades els catedràtics actuaven d'una manera molt diferent de la que feien Llorenç. Quan van venir per primer cop els nens de 12 anys a l'institut, feia molts anys que no teníem alumnes de 12 anys, en Llorenç i jo ens vam repartir els grups de primer d'ESO.
i mai no es va plànyer si tenia alumnes difícils o no en tenia. Després explicaré una petita anècdota. Quan a l'institut vam anticipar la reforma educativa, cosa que va provocar una forta divisió en el claustre, en Llorenç va prendre partit per la innovació. Va saber llegir els signes dels temps i s'hi va implicar de valent, tot i que diria que no n'estava pas gaire entusiasmat, a diferència d'altres companys, perquè s'adonava que el fet que vinguessin tots els alumnes a l'institut portaria realment molta dificultat a la feina. Fins llavors, a 14 anys, si treien el graduat escolar passaven a l'institut, si no el treien anaven a FP o anaven a treballar. Per tant, diguem-ne que a l'institut venien els alumnes molt garbellats. Quan no van venir garbellats, això ens va portar a enfrontar-nos amb seriosos problemes. Però ell, no sé si la paraula és planya, però jo diria que no es va plànyer, es va queixar, però plànyer no. Tocava fer això, doncs tocava fer això. I la reforma educativa s'hi va implicar fins al punt que va crear crèdits variables que després va editar. En Roger he vist que tenia allà el crèdit de la por al terror. Jo porto el crèdit Planautes, que després m'agradarà llegir. Això era un crèdit que ell feia durant 3 mesos a l'institut i després el va editar perquè altra gent es pogués aprofitar de la seva feina. No sé si aquesta implicació va ser la raó última per la qual en Llorenç pogués fer totes les coses que va quedar poder fer el Satorres. Les rutes literàries, de vegades tan ambicioses que duraven 15 dies, les visites d'autors i autores, els jocs florals, la revista de l'institut. Són coses que, desenganyem-nos, portaven un cert desgavell. Es perdien moltes hores de classe. Els professors són molt gelosos de les nostres hores, de la nostra classe. S'augmentava el nombre de guàrdies, es modificaven horaris i tot requeria, evidentment, la generositat i l'esforç de molta gent. Però l'equip directiu hi posava facilitats. I jo diria que hi posava facilitats perquè es tractava de Llorenç, perquè hi posava moltes facilitats a que tot pogués tirar endavant. M'agrada explicar que Llorenç, sabeu, deus recordar molt bé, va ser el comissari del segle romàntic. L'any 1995 va tenir un any d'excedència per preparar el 150è aniversari del naixement de Verdaguer i Guimerà. I el 17 de maig, el dia que feia 150 anys del naixement de Verdaguer, va col·locar 2.000 persones a Folgueroles i a Vic. Doncs aquest dia en Llorenç no treballava a l'institut perquè estava d'excedència. Tots els professors del Departament de Llengua Catalana vam tenir permís de la direcció per anar a Vic a fer costat en Llorenç. Vam marxar tots. Els companys del departament i els de l'institut, alguns amb més convicció que d'altres, col·laboraven amb ell. Segur que no tant com ell hauria volgut. Alguna vegada havia constatat que havia hagut de fer classes de socials o classes de naturals perquè el professor que li tocava fer-ho feia l'orni amb un projecte que ell tenia entre mans. Però el cert és que el nostre departament, el Departament de Català, tots els professors vam acabar fent rutes. Rutes d'ampliació, rutes de reforç. Amb els nens de reforç ens anàvem a fer una ruta llegint textos adaptats, tots vam acabar sent rutes. I la majoria dels seus projectes van continuar després que ell marxés de l'institut. Quan ell va marxar a la universitat, jo el vaig succeir com a cap de departament. I a diferència del que feia molta gent, que quan arribaven a un càrrec tenien ganes de deixar la seva empremta, jo em vaig limitar volgudament a fer tot el contrari, que no es notés que jo era la cap de departament, que tot funcionés com funcionava si hi havia en Llorenç. Això continuàvem amb la revista, després les ensenyaré, que no es notés. Vam continuar amb els Jocs Florals, amb la revista de l'institut, fent venir autors, fent els intercanvis, etc. Pel que fa a l'alumnat, he parlat de l'equip directiu, he parlat dels companys, pel que fa a l'alumnat, he de dir que per a alguns alumnes en Llorenç va ser realment la seva salvació. Alumnes poc motivats per als estudis o amb poc suport familiar, en Llorenç els descobria facetes que ells mateixos ignoraven. Estic segura que molts exalumnes seus no haurien estat el que han estat si no haguessin passat per les mans de Llorenç Saldanha. Òbviament també tenia els seus detractors i evidentment també s'havia hagut d'enfrontar situacions difícils. Recordo una tarda a l'institut, les tardes eren bastant més complicades que els matins, discutint tensament amb un alumne, recordo el nom que no el diré, però realment hi havia molta tensió, van marxar tots dos i l'endemà em diu, vaig acabar el reestet, em va pujar la pressió de tal manera
Però ell allà havia aguantat la discussió tensa, però... A veure, he portat només per res, alguns, veig l'Eloi, les coneixeu perfectament. Això és l'empresa de Llorenç, una de les empreses de Llorenç, la revista de l'Institut. Primer número, segon número, tercer número. Els 3 números que va gestionar ell amb l'ajuda, evidentment, de molts companys i molts alumnes. Us podeu imaginar la feina que hi ha aquí darrere? La quantitat d'hores, la quantitat de discussions en el millor sentit de la paraula, això com ho fem, com ho deixem de fer, això és una feina. També he portat alguns llibrets, dels Jocs Florals de l'Institut, perquè en Llorenç tenia una obsessió, després en parlaré, que és que de tot se n'havia de quedar constància. Els alumnes premiats havien de veure els seus escrits aquí, amb el seu nom i cognoms. I si repassem, en allà hi són tots els volums, jo n'he portat 2, si repassem les pàgines dels agraïments i de les dedicatòries que consten a cada volum de la geografia literària, ens quedarem parats. La quantitat de persones que han col·laborat en aquest llibre, que és seu, però la quantitat de suports que va rebre i que ell n'ha volgut deixar constància. Fa il·lusió veure la quantitat d'estrelles que componen la galàxia Sol de Vila. En Llorenç sumava. Les primeres rutes les va fer amb professorat i alumnat del Satorres i del Campbell, que això també costa, fer coses en un altre centre, en aquell moment a Mataró només eren 2 centres. Una altra ruta la va fer amb el Satorres i l'Escola Pia de Santa Anna, que això encara costa més, perquè un és un centre concertat, l'altre és un centre públic. I anava sumant, Com he dit abans, les rutes quedaven fixades en paper i sempre hi havia els noms de tots els alumnes, que a més trobem que un va fer la portada, un altre la fotografia, uns altres els mapes, i sempre en queda constància. Amb aquest crèdit, amb aquests de Planautes, comença així. El primer capítol, com esdevenir planauta, i diu: per a vosaltres, Raül, Mireia, Àngel, Jèssica, Xavier, Soraya, Jesús, Andrea, Diego, Noual, Laura, i ha estat pensat, sobretot, per bé que no exclusivament, aquest llibre, per a vosaltres. Aquests alumnes, jo no sé qui són, però ells sí que sabien qui eren, i quan aquest llibre va ser publicat, es reconeixien aquí. Els alumnes passen a ser exalumnes i continuen col·laborant amb en Llorenç. Així, per exemple, el primer volum de la geografia literària hi consta un redactor, i és el nom d'un exalumne que l'ajuda. Quan va passar a col·laborar amb el Patronat de Cultura de l'Ajuntament de Mataró, amb Manuel Bullàs com a cap de Cultura i Josep Fradera com a regidor de Cultura, tots plegats a l'Institut hi van col·laborar. Venien a Mataró Miquel Martí Bol o Disney, que segur que els havíeu anat a visitar abans vosaltres. I l'alumnat mataroní, sobretot el del Satorres, no cal dir, però l'alumnat mataroní estava convocat a taules rodones, a rutes literàries i, evidentment, nosaltres, òbviament, hi participàvem. Els grans autors, i el missatge era clar, els grans autors no venien a parlar amb persones adultes o amb persones ja prèviament interessades per la literatura. Els grans autors venien a parlar amb tothom, també amb els adolescents de l'institut. L'octubre passat, en Joan i jo, en Marit i jo, vam estar a València, i en Pere també, que vam fer la qüestió del pròtic aquella. I vam visitar la Isabel Soler, que havia treballat al Satorres i havien preparat l'intercanvi pel País Valencià l'any 2000. I ens va recordar una cosa, ella va recordar una cosa que jo no sabia. Aquell famós 1995, en Llorenç li va trucar i li va dir que havia de venir amb els seus alumnes a Vic, Folgueroles, allò del 150è aniversari, perquè no s'hi havia apuntat cap grup del País Valencià i havia de venir a representar el País Valencià. Ella va parlar amb el director del seu centre, l'Institut Sant Vicent Ferrer de la ciutat de València, i li va dir justament això, que els havien demanat de ser la representació del País Valencià a l'homenatge de Verdaguer. La direcció va dir que sí de seguida. Els companys de l'Institut, aneu, sereu la representació del País Valencià a l'homenatge a Verdaguer. I ara m'estic posant de pell de gallina, perquè ho trobo molt emocionant, això, francament.
I això, aquesta frase, això que ens va explicar la Isabel a l'octubre, em va fer pensar en la frase de la Maya Angelou. És evident que en Llorenç va fer moltíssimes coses. Allà en tenim una mostra, no cal que en fem l'inventari, Pere em sembla que després en dirà moltes coses. Tots els que som aquí som molt conscients que la seva capacitat de treball, la seva saviesa i el seu entusiasme eren enormes, això ho sabem. Però també és evident que no ho va fer sol. Molts dels que som aquí vam col·laborar en les seves colossals iniciatives. Vam aprendre a treballar per assolir reptes que a priori semblaven impossibles i vam créixer com a persones. Per això som aquí. Passarà el temps i potser oblidarem el que va dir o el que va fer Llorenç Soldevila. Però no oblidarem mai que som qui som i som com som perquè vam compartir una part de la nostra vida amb ell. No oblidarem mai que ens va fer sentir protagonistes d'un projecte vital, de cultura i de país que ens transcendia. Nomenar Llorenç Soldevila fill adoptiu d'Argentona és el millor homenatge que es pot fer a aquesta vila a ella mateixa. Enhorabona. Bon dia a tothom. Moltes gràcies, que difícil dir qualsevol cosa després de les dues intervencions que hi ha hagut. La del Manel tan viscuda i la de la Roser Trilla tan encertada i sobretot ressaltant tan ben ressaltat el fet que ens porta avui aquí, aquesta concessió, aquest reconeixement com a fill adoptiu del Llorenç Soldevila per part de la vila d'Argentona. Penso que és un encert magnífic. En fi, crec que és una gran cosa. Felicito, m'afegeixo a les felicitacions al consistori per haver tingut aquesta boníssima idea i aquesta bona iniciativa. Bé, a mi em van demanar que fes un repàs una mica de quines eren les aportacions que en Llorenç Soldevila havia fet. Molta gent coneixia en Llorenç, era un personatge amb tantes facetes i amb tantes capacitats, diguem, en tots els plans, en el pla personal, en el pla professional, en el pla intel·lectual. En Llorenç va fer moltes aportacions i potser ens va semblar que en aquest acte estaria bé també glossar-les una mica. Voldria no ser ni gaire llarg ni gaire àrid, però intentaré explicar què és el que, a parer nostre, les persones que treballàvem amb ell el dia a dia, compartíem amb ell el grup de recerca, els projectes i tot plegat, quines són aquelles qüestions que ens sembla que conformen el llegat d'en Llorenç, perquè en Llorenç ha deixat un llegat, ha deixat una continuïtat i un llegat, i importants tots dos. Per això m'agradaria situar-me en els anys en què ell va arribar a la Universitat de Vic. De fet, va començar a col·laborar-hi l'any 1998. Allà ja hi havia en Manuel Llanes i en Ramon Pinyol, dues de les persones amb qui havia col·laborat moltíssim, i en Llorenç va arribar a incorporar-se a la Universitat de Vic, en aquell moment encara compaginant-ho amb la feina a l'Institut Sa Torres. Del 98 fins al 2004 va anar compaginant aquestes dues feines. A partir de l'any 2004 es va incorporar ja a temps complet a la Universitat de Vic i va passar a ser-ne professor i s'hi va estar fins al 2018, any en què es va jubilar. Aquestes són les dades oficials. La realitat és que s'hi va estar fins que va morir, perquè com tots sabeu, el Llorenç va morir ben actiu. Per tant, fins l'any 2022 en Llorenç va continuar sent, tot i que ja estava jubilat, però llavors com a professor emèrit va continuar treballant amb nosaltres amb, anava a dir, amb la mateixa intensitat, algunes èpoques més i tot, perquè no tenia ni les classes ni tot això i per tant encara s'hi dedicava encara més en cos i ànima. M'ha fet molta gràcia aquesta dada que jo no coneixia, que ha revelat la Roser, que havia estat accidentalment director de l'Institut durant uns mesos, perquè a la Universitat de Vic en Llorenç va ser accidentalment també degà de la Facultat d'Empresa i Comunicació.
va ser-ho també accidentalment per una causa molt similar a la que ha explicat ara la Roser, però realment això demostra, penso, la confiança immensa que tothom tenia en el Llorenç, perquè no el van fer de veure a la Facultat d'Empresa i Comunicació pels seus coneixements d'economia. L'hi van fer perquè tothom confiava que tiraria endavant aquell centre, aquells mesos d'impàs en què es necessitava que fes això. Doncs 24 anys a la Universitat de Vic, 20 anys de contacte com a professor i 4 de mèrit, 14 dels quals com a professor a temps complet. Per tant, això ha donat molta teca. Què voldria destacar jo d'això? La primera qüestió que voldria destacar és que ell va fer classes sempre als estudiants de les carreres de magisteri i als estudiants de les carreres de comunicació. I una qüestió que ell tenia molt clara és que tractava els estudiants d'una manera diferent. La Roser ho ha explicat molt bé, però nosaltres també ho notàvem, això. En Llorenç no els tractava com a estudiants, els tractava com a mestres i els tractava com a comunicadors. És a dir, els tractava com que el que serien en el futur. I els feia parlar sempre, els feia pensar sempre en aquest futur. Al maig del 2021, una colla d'estudiants van demanar-li al Llorenç de fer-li una entrevista, perquè volien que els expliqués quina havia estat la seva experiència vital com a mestre al llarg de la seva vida, amb tants nivells i amb tants terrenys, en tants camps diferents. I, per sort, conservem aquesta entrevista. I ara m'agradaria llegir un petit fragment del que va dir en Llorenç als estudiants al maig del 2021. Els deia: aprengueu molt, perquè si vosaltres no teniu coneixements, no teniu solidesa cultural. Això és el que jo trobava a faltar quan jo anava a estudiar de mestre. Eren prims els mestres que jo tenia. No tenien interessos, no tenien curiositat, no llegien. Per tant, si vosaltres no conreeu l'afany per aprendre, per tenir cultura, evidentment no podreu transmetre això als vostres alumnes. Això que qualsevol de nosaltres reconeix perfectament com a paraules d'en Llorenç, perquè era exactament el seu d'això. També va parlar amb aquests alumnes de la geografia literària. Els deia: si busco quin és l'origen del per què jo em poso a fer rutes literàries, aquest origen són els alumnes. Jo això ho faig pels alumnes, deia ell. I els llibres els faig perquè penso que he de donar als meus alumnes uns llibres on puguin treballar la literatura en tot el territori del país. Aquest era en Llorenç, una persona que vehiculava professionalment una generositat incontrolable i incansable que tenia dintre i que no s'esgotava mai. Precisament volia parlar ara d'aquesta geografia literària. Tots coneixem els volums de la geografia literària, allà n'hi ha uns quants d'exposats i per vendre i això. Sabeu que de la col·lecció de 12 llibres que Llorenç havia pensat, n'hi ha 11 de publicats i en falta un. Totes les ajudes, com ha dit abans l'Enric, totes les ajudes seran bones per poder arribar a publicar aquest 12è volum, que això segur que ho farem per completar la seva obra. Hem dit moltes vegades que això no ho tenen altres cultures. Quan diem això, què volem dir exactament? Normalment ho diem pensant en les cultures de l'oest. Però què passa quan pensem en les cultures de l'est o les del nord? És veritat que no ho tenen? És veritat que no ho tenen. És a dir, tenen obres que s'hi assemblen, tenen obres que recullen passatges d'escriptors que han parlat del paisatge, tenen obres d'aquest estil, però cap com la que va fer en Llorenç, cap com la que va vestir ell. Té una originalitat molt gran, perquè no es basa en els autors i no es basa en el paisatge, es basa en els llocs, en el territori. Això és el que a Llorenç li interessava. Ell agafava com a punt de partida de la seva recerca sempre el lloc. I això és el que el fa diferent de tot el que s'ha fet a nivell mundial, europeu, si més no. A més, en Llorenç va aconseguir una altra cosa amb aquesta geografia literària, que és bastir una alternativa al cànon del que són els escriptors reconeguts socialment. És a dir, Llorenç agafava escriptors i escriptores que eren els que millor coneixien el territori, encara que no tinguessin gaire difusió, encara que no fossin famosos, encara que no fossin gaire coneguts. I amb això va posar al mapa literari i va posar en coneixement persones que tenen obra literària
que pot tenir molta qualitat, menys qualitat, que això és indiscutible, però que són els que millor radiografien, millor cartografien el país, que és el que a ell li interessava. Per tant, en Llorenç, amb aquesta geografia, va bastir un cànon diferent del cànon que s'ensenya a les escoles. És un cànon propi lligat a terra, lligat al país. I sobretot amb una exhaustivitat, ja s'ha explicat abans també, que en Llorenç tenia informadors a tot arreu, tenia gent que col·laborava amb ell, gent que li buscava textos, li feia fotos, tot això. Per tant, aquesta és una obra que en Llorenç feia amb un objectiu que no era estrictament literari. Ell volia articular el país. Ell volia demostrar que hi ha un país, que hi ha uns països catalans i que existeixen, i que aquesta unitat cultural hi és, i que la gent que estima aquesta cultura parlen del seu país i en parlen en conjunt i en extens, i això en Llorenç ho va demostrar amb la geografia literària. Per això dic que aquesta és una obra que no té comparació amb moltes altres obres que hi ha erudites sobre les relacions entre literatura i paisatge, que n'hi ha moltes, però cap d'elles té aquesta ànima que té la geografia literària que va fer Llorenç. També m'agradaria destacar la complementarietat que en Llorenç va voler crear amb el portal Endrets, aquest lloc web que recull els textos mateixos que hi ha a la geografia literària, però que a més els amplia. Per tant, els 12 volums tenen un recull de llocs i de textos, però a més el portal Endrets això queda ampliat. Val a dir que s'ha de tenir molta visió, perquè l'any 2004-2005 en Llorenç va veure clar que necessitava un complement digital pel que eren els llibres que estava començant a idear. Perquè no és que els llibres ja estiguessin tots publicats i acabats i llavors digués, doncs ara farem una versió digital dels llibres. No, és que ell això ho va concebre ja d'entrada junt. I per tant, per fer això s'ha de tenir molta visió. Va trobar un equip multidisciplinari a la Universitat de Vic que li va fer molt de costat, ell va saber guanyar-se'ls, ell va saber mantenir aquest equip al seu costat sempre i continua això sent igual, aquest equip continua funcionant. Val a dir que ell tenia molt clar que això l'ajudaria a aplicar aquest coneixement que ell no volia que es quedés en els llibres, no volia que es quedés tancat allà dins. I per tant va pensar que això l'ajudaria molt. I va començar diversos projectes, els més visibles dels quals són els projectes de senyalització de llocs literaris, dels quals Argentona és un dels llocs on això teniu la gran sort de tenir aquesta ruta literària marcada amb les plaques que hi ha a diferents indrets de la vila. Això és molt important perquè això fa present físicament la literatura en els llocs i això té molt d'interès. A més, molt sovint es pensa que això té interès pel visitant i a Llorenç li agradava ressaltar que això té molt d'interès pels que viuen en els llocs, coneixen aquell lloc des de sempre, però mai hi han aplicat aquella mirada que la literatura ha donat en aquell indret concret. És més ric redescobrir els llocs que ja coneixes, amb una visió que no t'imaginaves que algú podia haver tingut, que no pas per simplement perquè vingui algú forà, com ara jo mateix, i pugui saber que aquí va haver-hi tal escriptor, aquí tal altre, o aquí això. Per tant, els beneficis de tenir aquesta capa cultural posada sobre el territori i marcada físicament són molts i molt intensos, des de molts punts de vista. Aquesta és una altra de les grans aportacions d'en Llorenç. Avui dia hi ha rutes senyalitzades a Ripoll, aquí a Argentona, a Mataró, a Roda de Ter, a Balaguer, a Viladrau, i encara tenim en projecte algunes localitats més per fer. Ja per tancar, volia dir dues últimes coses. Una, que aquesta feina d'en Llorenç va tenir molt de ressò fora d'aquí. En Llorenç era una persona tan propera que sempre tot semblava que ho feia ell i prou, i que ell anava a tot arreu i feia les coses pel seu compte i una mica sol. Això no era pas veritat. I a més, ell va crear, juntament amb Alexandre Bataller de la Universitat de València, el grup Geolit, amb 6 universitats, Geolit de Geografia Literària, amb 6 universitats que hi participen i que fa des del 2013 que es va crear, fa ja 12 anys,
doncs fa congressos, jornades anuals i projectes constantment sobre rutes literàries, geografies literàries i tot això. Hi ha molta presència del País Valencià i de les Illes Balears, també de Catalunya, en aquesta xarxa Geolit, i la veritat és que en Llorenç, fora d'aquí, el País Valencià, és un personatge molt reconegut, molt conegut i molt reconegut. Jo he sentit valencians dient-li ets el català que més coneix el País Valencià, cosa que, en fi, no deixa de tenir mèrit. I això que feia en Llorenç, que parlava amb algú i li deia tu d'on ets? Jo de tal poble. I deia, home, allà hi ha el racó de tal i el racó de qual. És que aquell començava a desencaixar-se-li la cara perquè molt sovint en Llorenç coneixia molt millor els pobles que no pas els mateixos que hi vivien, i els deia no, que allà hi va estar tal escriptor i que allà hi va estar tal altre escriptor, i tothom amb els ulls quadrats sense saber ben bé què és el que és això. Per tant, en Llorenç va ser un referent a nivell nacional, va ser i és, continua sent, perquè encara no hi ha trobada o congrés que no se li faci un record, un esment, una menció. La Roser em pot donar fe. Per tant, això penso que és important. L'última, la dada àrida. Un company nostre de la Universitat de Vic, en Ricard Giramer, s'ha dedicat aquests últims anys a bastir una bibliografia d'en Llorenç. Hi ha més de 400 entrades en aquesta bibliografia d'en Llorenç, entre articles en premsa generalista, articles en revistes especialitzades, llibres de text, registraments. Si sumem tot allò que en Llorenç va produir, hi ha més de 400 peces. I això, ostres, és molt difícil d'arribar-hi, molt difícil. Per tant, en Llorenç es va dedicar molt intensament a tot el que feia, això ja ho sabem, però també va deixar, com deia abans, un gran llegat. Espero que amb totes aquestes fragmentades visions que he intentat anar donant, s'entengui per què deia al principi que m'agradaria deixar tothom ben convençut que en Llorenç ha deixat un gran llegat, que intel·lectualment ha fet grans aportacions, tant pràctiques com teòriques, i que, a més, continuo pensant, i no em puc estar de dir una altra vegada, que trobo que l'Ajuntament d'Argentona ha fet molt bé de reconèixer-lo com a fill adoptiu. Moltes gràcies a tothom. Tot seguit, l'alcaldessa, la Montse Capdevila, farà lliurament a la família de la placa i del diploma com a fill adoptiu a Llorenç. Un acte que ja es va fer el 23 de desembre en el Saló de Plens, però que fem aquí amb tots vostès. Sí, la Roger. Sí, ja podeu pujar. Després al final el reconeixement també és virtut del Centre d'Estudis, que van ser ells que van portar la proposta en el consistori. Crec que tots els regidors no van tenir dubte del que s'havia de fer. Aquí hi ha el diploma, que realment fa el reconeixement de fill adoptiu, i com sempre la roseta que es dona com a insígnia també d'aquesta adopció. També voldria donar les gràcies a l'Ajuntament, al Centre d'Estudis i a tots els que han intentat fer alguna cosa. Moltes gràcies a tots. Ara sí que anem acabant aquest acte. Gràcies per
les aportacions que ens heu fet i refrescat tota aquesta feina d'en Llorenç. Estem contents i agraïts de poder donar públicament aquest títol de fill adoptiu d'Argentona avui aquí, en aquest Saló de Pedra, i davant de la seva família i amics, en Llorenç Soldevila. Jo crec que tot ja s'ha dit, per tant no sé jo que vingui ara a completar o a dir res diferent o més honrós que la seva persona, en Llorenç. Però deixeu-me que m'apoderi de l'orgull de poder comptar amb el llegat que Llorenç ens ha deixat i de l'honor que en un moment de la seva vida triés Argentona per viure i deixar part de la seva història. Ell va fer créixer una llavor que espero i desitjo que tots els que la regueu cada dia i feu possible a través del Centre d'Estudis Argentonins la seva continuïtat, no oblideu de difondre. És important que tota la feina feta a la qual heu explicat i explica la història i manté cultura i literatura, i el més important, ressalta la llengua catalana, estigui present contínuament. En nom del consistori volia donar les gràcies al Centre d'Estudis Argentonins Jaume Cabell per la feina feta, per l'acte d'avui també i tot el que s'ha esdevingut aquests mesos i perquè sobretot, i sé que ho seguireu fent, seguiu fent aquesta tasca tan important aquí. No vull acabar l'acte, sé que hi haurà una projecció ara de fotografies, sense anunciar que es portarà una proposta a debatre amb els regidors perquè el nom de Llorenç Soldevila pugui estar en algun dels equipaments de la nostra vila. Ho deixo aquí. Bé, moltes gràcies a tots. Ara en Roger ens posarà una altra cançó per tancar i si voleu ja deixem l'acte tancat aquí. A la sortida, com hem dit, hi ha un petit refrigeri per tots vosaltres. Moltes gràcies a tots per venir i a l'Ajuntament per haver-lo anomenat fill adoptiu i perquè un dia d'aquests, tal com ens han anunciat, tindrem un espai del poble amb el seu nom.
Gràcies.